El projecte Vegebre Avant qualificarà 18 demandants d'ocupació per conduir activitats físico-esportives al Port de Caro i al Delta de l'Ebre. El passat divendres, 1 d'abril de 2016, el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Dani Andreu, i l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, van inaugurar oficialment un curs de formació que pretén dotar el sector turístic de personal amb coneixements específics del territori per desenvolupar activitats per itineraris de baixa i alta muntanya. Aquesta qualificació en conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural, promoguda pel Consell Comarcal del Baix Ebre a través del projecte Baix Ebre Avant i el Viver d'Empreses i Centre de Negocis Baix Ebre Innova, té com a objectiu capacitar els participants amb coneixements teòrico-pràctics per a inserir-se laboralment amb garanties i millorar les seves competències. L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, i el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Dani Andreu, van dirigir unes paraules d'encoratjament als alumnes participants en aquest curs. No sé si em coneixeu, soc Paco Gas, alcalde de Roquetes, i aquí al meu costat està Dani Andreu, que és el president del Consell Comarcal del Baix Ebre i també alcalde de l'Aldea. Simplement unes paraules de jo com a alcalde de Roquetes de benvinguda a la nostra ciutat. Col·laborem des de l'Ajuntament amb el Consell Comarcal amb l'organització d'aquest curs, organitza el Consell Comarcal, però ho fem, va fent el Consell Comarcal, els cursos que fa, es fa de forma itinerant i en aquest cas hem coincidit a Roquetes, tenim un bon espai per tal d'oferir i també pensem que Roquetes, que està forma part també del Parc Natural dels Ports, era també un lloc adient per fer aquest curs, sense oblidar tampoc el Parc Natural del Delta de l'Ebre, ja que aquest curs va adreçat una mica que conegueu l'entorn natural i a que us forméssiu en aquesta activitat més turístico-física, que per tal de poder anar ensenyant a la gent els nostres espais naturals i també que això us servisca per poder trobar en un futur un lloc de treball que, en definitiva, m'imagino que és el que tots voleu i que nosaltres desitgem que sigui així. Simplement aquestes paraules de benvinguda a Roquetes i desitjar-vos que aprofiteu aquest curs, crec que és un curs important, i que això us permeti també trobar una feina estable, que en definitiva és el que segurament que totes i tots desitgeu. I nosaltres també voldríem que així fos. Jo res més, us passo al president del Consell Comarcal i ell us dirà unes paraules. Moltes gràcies, alcalde. Benvinguts i, sobretot, fa molt goig, de veritat, presentar qüestions com aquestes. El Consell Comarcal del Baix Ebre, com ben bé ha dit l'alcalde, en col·laboració estreta amb l'Ajuntament de Roquetes, organitza tota una sèrie de cursos de formació, cursos d'alguna manera encaminats a l'hora de facilitar a la gent pues, coneixements que els permetin no tan sols tindre coneixements que els sàpiguen ocupar lloc, i sé, això sempre va bé, sinó també després potser tindré una sortida laboral que pugui ser d'importància. Si més no, una de les qüestions de la nostra comarca, de les nostres comarques, de les Terres de l'Ebre, que està no per explotar, però sí d'alguna manera per acabar d'aprofitar, és el tema turístic, no? El coneixement del nostre medi ambient, el nostre medi natural, igual la part dels ports com la part del delta, pues és absolutament necessària a l'hora d'alguna manera de saber i conèixer el tresor que tenim. Este curset d'activitats físico-esportives jo crec que se desenvolupa al lloc adequat. Si més no, el tema de el cicloturisme, la mountain bike, les curses de muntanya, l'excursionisme, cada vegada tenen una incidència més forta i més alta a la nostra societat. I ho dic que és molt apropiat perquè, si més no, com aquell que diu, ni que sigui una metàfora, estem al poble que a on s'ubica la punta més alta de les Terres de l'Ebre, no? Que és el 1447 metres de Montcaro, i això d'alguna manera també és una metàfora d'on te podem arribar, dalt de tot al més amunt de tot, no? Jo espero i desitjo que us servisca com a mínim com a tindre coneixements, però no és l'objectiu, sinó l'objectiu és que tinguéssiu una preparació adequada per la qual després poguéssiu tindre pues, a la millor la capacitat de guiar, de portar una empresa inclús, que crear-la vosaltres mateixos o treballar per una empresa que atraïsque a la gent, als nostres, diguéssim, tresors naturals com són els ports i com són el delta. Poqueta cosa més a dir-vos, més que el que vos ha dit l'alcalde i que m'ha agradat molt, que es pugui aprofitar, que us servisca de molt,
que de alguna manera mingo, sé que disfrutareu amb ell, no el coneixo, però m'han parlat molt bé, sobretot perquè a part de professor és una cosa, una persona que ho viu, i d'alguna manera això estic segur de que este plus de motivació pues, servirà com per a que vosaltres sortiguéssiu satisfets del que poguéssiu aprendre aquí. Que, en paraules nostres, que xaléssiu molt i que ho aprofiteu de valent. Moltes gràcies. Vale? De les 49 persones inscrites inicialment al curs, es van seleccionar finalment 18, que són les que aquest passant divendres van començar la formació a l'edifici de l'antic Ajuntament de Roquetes. Aquest curs, impartit pel tècnic deportiu de mitja muntanya, Mingo Curto, consta de 400 hores, de les quals 80 hores corresponen a pràctiques no laborals en empreses del sector.